Aquests dies de Nadal hem tingut molts actes tradicionals. N'hem parlat amb la regidora responsable de Cultura, Bàrbara Anglí, i avui volem parlar dels protagonistes que ja poden fer un balanç de les seves experiències, tot i que és una evolució constant, perquè la Caixa dels Trons ha estat present, com sempre també en els esperits de Nadal, però també ho està sent present aquests dies de la benvinguda a Ses Majestats, els Reis de l'Orient. Per tant, avui tenim amb nosaltres a Xavier Duran, Aina Tro i Montse Alemany, representants de la Caixa dels Trons i a la vegada també d'aquest espectacle que és Els Esperits de Nadal, que és un clàssic, quarta edició d'aquestes representacions que s'han fet aquest Nadal. Per tant, en principi, enhorabona per aquestes representacions i quin balanç en podríeu fer, Xavier? Ah, bon dia, gràcies. Doncs, bueno, el balanç molt positiu, la veritat. Si ja veníem d'experiències els últims anys molt bones, jo crec que aquest any, diguem, ens hem coronat una miqueta, ja que venen els Reis d'Orient, doncs permetem utilitzar aquesta paraula. Els Esperits de Nadal, bé, la directora, la Montse, ja hi explicarà en detall l'experiència en aquest cas, però crec que ha estat molt enriquidora i molt bona en totes les noves incorporacions, noves escenes, escenes recuperades, modificacions d'escenes, noves famílies incorporades. Jo crec que tot això ha fet que fos encara més màgic, si més no. I de cara a l'estació de cartes, que també la sòcia segur que dirà moltes coses al respecte, també, doncs mira, hem ampliat, hem fet més zones i hem fet més cosetes i això fa també que els nens puguin gaudir més. Montse, agosarada la interpretació del conte de Nadal de Dickens amb un musical i que mou nens, nenes, joves, grans. Per tant, això, moure-ho des de la direcció és realment un fet titànic, no, Montse? Sí, és una mica una bogeria, ja va néixer així i ha continuat. Però, no sé, estem molt orgullosos perquè es pot fer, amb una mica de bona voluntat per part de tothom, no? Perquè tots som aficionats i una mica de disciplina també, i bueno, també són valors que s'han de treballar, no? Perquè no hem d'oblidar que és una escola de teatre i que els nanos necessiten, els nanos i joves, aquest aprenentatge, més que els adults, no? Que no ho... Dir, també. També, però vull dir que ells no ho fan, que no ho fan habitualment, no? I llavors sí, és complicat, és difícil d'encaixar totes les peces, però això amb l'ajuda de tothom i treballant col·laborativament, doncs surt. És aquest procés de solidaritat entre tots plegats, sí. No? La importància de tots, de fer silenci quan toca, d'estar sí. Doncs, sempre atent al que sigui. Com és aquest procés creatiu i d'assaig? Quants assajos es fan per arribar al que hem vist aquests dies? Doncs bastants, el que passa que es fan fragmentats, evidentment. Llavors anem fent petites escenes amb diferents personatges i finalment, quan arriba el dia D, no?, que diem, és quan sumem tot, llavors és complicat. Tot allò que s'ha assajat una mica per separat, doncs s'ha de unir. Aquí és més avorrit o més pesat, però crec que com que tothom ja ho sap, doncs sabem que és un capítol que hem de passar. Però bé, vull dir, no hi ha problema. Va haver-hi desafiaments específics que van enfrontar-se durant tota aquesta producció? Desafiaments en aquesta edició? En aquesta edició. Doncs sí, el desafiament, potser com que veníem també d'edicions amb Covid, que s'havia pogut treballar poc per la por de farem, no farem, i tota la situació, que era una mica estressant, doncs sí, potser el desafiament d'aquesta edició, tal com ha dit el Xavi, era incorporar coses diferents, una mica anar creixent, no? I anar modificant, doncs, a petites interpretacions o petites escenes, i crec que s'ha aconseguit. I teníem un altre desafiament, el dia 30, amb la sessió. També, el dia 30, la primera matinal. No havíem fet mai una matinal, la valoració és boníssima. Quina diferència hi ha entre una matinal i un... quan es fa el vespre o una altra hora més normal de teatre, diguem-ne? En principi cap. El que passa que potser, si ho analitzes bé, potser és una qüestió d'energies, no? Del fet que, clar, la gent pensa que els adults sovint venen corrents per fer o l'assaig general o l'obra perquè acaben de treballar. I potser l'energia, amb una funció que comença a les 12 i que a les 10 ja ets allà, és diferent. És diferent.
Aina, amb una directora d'aquestes característiques i un soci d'aquestes característiques, com et trobaves tu aquí al mig? Fatal. Us ho podeu imaginar. Jo ja... Mare de Déu. Molt bé, com sempre, molt bé. Crec que fem un equip que crea un engranatge bo i que cadascú, a més, té els seus reptes per separat, entre cometes, per departaments, i després els unim una mica, perquè en el meu cas el repte aquest any era incorporar molts esperits nous, moltes noies que s'han incorporat a fer el personatge protagonista de l'esperit, doncs aquesta edició també, com han dit abans, perquè per la Covid fins ara era molt complicat assajar coses noves, sobretot cantant, que era un tema perillós, fins i tot, una activitat de risc. Llavors, doncs ara aquest any estem donant pas a un seguit del que jo crec que és un planter, no, de veus molt, molt interessant. Quan estem parlant d'esperits, per aquells que no hagin pogut estar a l'obra, que els emplacem a que la vegin l'any que ve, són les noies que canten, per tant, és en directe i estan microfonades, per tant, tota la complexitat que això comporta. Sí, sí, és que... ho vam parlar, que ens agradaria també de cara a properes edicions explicar que els esperits canten en rigorós directe i que no hi ha res gravat, perquè a vegades és veritat que si tot funciona molt bé i el micròfon no falla i tot, sembla en algun moment que estiguin gravades. I la veritat és que no, que té molt mèrit el que fan i que des dels 12 anyets fins als 16-17 que tenen, ficar-te l'amistat a cantar en directe, opino que és un repte molt gran i que jo crec que el públic ho gaudeix, que al final no ho fem només per nosaltres, sinó perquè al públic li agrada sentir també els esperits en directe. I dono fe que així és i que hi ha una col·laboració molt específica entre els actors, els cantants i sobretot també amb l'equip tècnic. 100%. L'equip tècnic és un personatge més, que diria jo, perquè estan presents en absolutament tot, des de l'escenografia, però també qualsevol cosa que pugui passar darrere, al final. I també, doncs, per exemple, com a anècdota, doncs, si un micròfon falla, doncs, nosaltres tenim un altre micròfon preparat demà al lateral de l'escenari, llavors tothom està una mica pendent de tot el que pugui passar. Tot el que pugui passar. Hi ha coses que no es veuen. Que es dedica a cantar gent. Ah, sí, sí, nostres relacions públiques. Jo he dit una cosa més dels escenògrafs meravellosos que tenim, que a part de muntar-nos escenografies fantàstiques i que cada cop es van superant i van creant nous engranatges que semblen, no sé, Leonardo amb potència, tots plegats. Crec que un dia nevarà, l'escenari. A part d'això, tirem molt d'ells per detalls com, per exemple, mentre fas una transició, que l'han de fer en el moment exacte, segons està ja escrit i pautat, a més tirem de, bueno, doncs col·loca'm les sabatilles en aquest punt. O coses tan senzilles que no es veuen com sortir de l'escenari jo perquè entro en escena de nou i m'he de canviar corrents i jo simplement em fico les mans així i em comencen a vestir ells ràpidament, vull dir, per parts. I això, clar, no es veu, però un dia ho gravarem, perquè realment sembla com un cotxe de Fórmula 1 entrant a boxes. Sí, sí, sí. Estem parlant d'aquesta quarta edició dels Esperits de Nadal. Però els Esperits de Nadal tenen un missatge central que volen transmetre, i sobretot en aquesta època de Nadal. Creieu que arriba aquest missatge de l'obra a tothom, a tots els que venen a contemplar-la? I tant, que sí que arriba. I més, aquest any ens hem trobat algunes experiències colpidores. Rebre alguns amics de la nostra edat i que et vinguin amb els ulls plorosos dient que meravellós que ha estat, com compungits, com totalment emocionats pel que havien viscut i les coses que els arribaven. I cada persona t'explica coses diferents, que li arriben missatges diferents sobre aquesta transformació, aquest canvi i el missatge positiu que dona la història. Hi havia un moment important en el qual els actors, directors, escenògrafs, etcètera, mantenien un contacte amb aquells que havien vist l'obra i, per tant, llavors li podien dir a la Montse, sobretot, escolta, ens ha semblat, no ens ha semblat. Són moments expectants però emocionants, també, alhora, no? Perquè penses ara bé de què ens diran, no? Sí, són molt emocionants i, no sé, personalment, jo quan gaudeixo més és quan... que s'agraeix molt les crítiques i les opinions i els comentaris de les persones que et coneixen, que tens a la vora, que venen cada any. Això vagi per endavant, eh? Però especialment la de gent que ens hi hem trobat moltíssim aquest any, que no els havia vist mai. I gent que no et coneix, que et vingui a felicitar,
això és una recompensa espectacular. Jo gaudeixo absolutament. Perquè d'entrada penses, no en tenen cap obligació, no et coneixen. I que s'acostin i et diguin, i ostres, coordinar tota aquesta gent... O sigui, que empatitzin amb la feina que fas, a mi em sembla, vaja, espectacular. Clar, llavors els veien a tots i pensaven com els hagi de moure tots aquests, Déu-n'hi-do, els veien, els hi veien la cara. 22, 29 i 30, tres funcions. Es va quedar curt, es podria allargar, hi ha alguns dies que es poden doblar les actuacions. No ho sabem. Ho hem de valorar. Nosaltres ens agradaria fer el que diem el doblet, no? Fer quatre, vull dir, fer el parell, per acabar de donar l'oportunitat a que vingui tothom, perquè també cada any ens passa que la gent és que jo no podia cap d'aquells dies, i clar, perquè heu sempre tens la sensació de que has d'oferir una mica més. Però bé, mirarem de trobar la fórmula, perquè és veritat que la fórmula benèfica la voldríem seguir mantenint, llavors doncs, veure com podria encaixar dins d'aquestes quatre propostes que ens agradaria fer. Nosaltres fer un doblet ho fem constantment amb l'escola, fem a les 12 i fem a les 5:30 normalment, però així que no ens suposaria cap problema. El que passa és que, clar, ho hem de parlar, òbviament. Potser és més difícil pel tema d'ocupació del teatre, no? Que aquests dies hi ha moltes activitats i, esclar, hi ha moltes entitats doncs, que també requereixen... Exactament, per això és un tema que no podem decidir sols i que primer hem de valorar una mica com ha anat, que la valoració és superpositiva, però després veure una mica quines són les possibilitats per, al final, compartir amb la resta de programació i oferir, no?, tot el ventall sencer, contemplant a tothom. El que sí que podem dir és que hem tingut entre els tres dies, tot i que el tercer dia estava complet absolut, entre els tres dies podíem tenir tranquil·lament un 90-95% d'aforament complet. Per tant, amb aquest aforament, evidentment, creiem que es podria aconseguir omplir un altre dia, sens dubte. A més, tenint en compte diverses coses, tenint en compte també que la matinal hi pot venir molta més gent que no pot habitualment, perquè en horari de tarda molta gent treballa encara. És important el fet aquest de tres representacions i al voltant, ara parlàvem d'aspectes percentuals, un 90%, podríem dir, de mitjana entre les tres. Això quantes persones, no sé si ho heu comptat, quantes persones poden haver vist aquesta obra? Doncs al voltant hi he comptat unes 800-850. 850 persones que, i encara hi ha gent, perquè estem parlant d'una població de 30.000 habitants, al voltant de 30.000 habitants, perquè encara no l'han vista, per tant, hi ha moltíssimes possibilitats encara per poder ampliar aquesta oferta. És l'inici o el final de les representacions a la Caixa dels Trons d'una temporada, però ara comenceu novament amb altres qüestions. Per tant, no us atureu mai, no? És que mai hem parat. No. No, mai hem parat. L'època de Nadal per nosaltres... Deixeu la Montse una mica tranquil·la o no? Ella sola no es deixa tranquil·la, perdoneu. Aquí les veritats vagin per davant. Sí. Crec que ara m'embolico una mica jo. Ella sola fa coses també, però nosaltres és veritat que parem les classes, però no parem tampoc perquè sempre portem uns quants Nadals que rebem una carta dels Reis per veure si els podem ajudar i hem decidit ajudar-los cada any, per tant tenim feina. És molt important aquesta implicació, intueixo jo, d'una escola de teatre, però que a la vegada té aquesta relació amb la població, perquè no és una escola a banda que forma, com altres parts que hi ha lectives en la nostra ciutat, sinó que s'involucra amb el temps i amb la societat. Això és important i suposo que recompensa una mica també el dia a dia, no? I tant, recompensa molt. La veritat, nosaltres sempre hem tingut aquest esperit a dins i per això vam començar doncs, fent petites coses i anant-nos doncs, immiscuint una miqueta a la vida de la gent de Premià de Mar i cada cop més doncs, anem col·laborant més en diferents actes i en diferents moments importants de Premià de Mar. Per tant, estem molt contents, però és que a més és que aporta molt. A nosaltres ens aporta molt a nivell personal, també, però és que a part de cara a la gent que et veu pel carrer i t'identifica i et parla de les diferents coses que vas fent durant l'any, que en són moltes, doncs és molt gratificant. I fa créixer l'equip de l'escola, també, no? Perquè al final ensenyem coses que després podem aplicar en segons quins actes del poble i llavors tothom en surt guanyant, creiem.
Continuarem amb aquesta política de trolls, de posar-hi gent externa a la caixa dels trons en les vostres representacions? Sí, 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 i tant. Vaja, no sé, ara, les representacions d'ells... No, l'alumnat intentem no liar-la molt. Sí, parlant d'esperit, sí, clar, col·laboracions il·lustres i cameos, tots els que calguin. Marlene. O sigui que t'emplacem a veure'ns el proper... O es poden canviar, eh? Poden ser altres persones que estiguin lligades, suposo, al teixit social de Premià de Mar, que s'integrin també, en aquest cas, a l'escola de la Caixa dels Trons i juguin una mica a portar el seu en aquest talent que imposa la Montse Alemany. Moltíssimes gràcies, bones festes i els que ens queden per passar i aquest magnífic 2024 que tenim al davant. Gràcies. A tu, Marley.